un altre cop al nou estadi i torna a la zona de descens. Bona nit i benvinguts al Futbol Cat. El Nàstic es marcava com a objectiu fer el 6-6 en els dos partits que tenia ara a casa. Celta i Hèrcules amb els gallecs ho va aconseguir, però amb els alacantins no. Els de Ferrando van tenir la victòria a l'abast, però van acabar concedint un empat que els fa tornar a la zona baixa, just abans d'anar a Màlaga. El Cacau de Belboada semblava culminar un desenllaç èpic al nou estadi, una nova remuntada. Com en el dia del Celta, l'equip en 5 minuts havia capgirat un marcador advers. L'altre actor destacat de la funció era Adrián González, que 15 segons després d'haver entrat al camp ja estava celebrant l'empat, per gentilesa d'Unai Alba i la seva mala sortida. Aquests dos gols neutralitzaven el que havia fet de falta Rubén Navarro just començar el partit, aprofitant un forat a la tanca. Però la pel·lícula encara havia de tenir un altre gir inesperat. Rodri, amb aquest gran xut, posava l'empat a 2 definitiu. Massa premi per a un Hèrcules que en tot el partit havia arribat 4 vegades a porteria. Els professionals d'això no podem estar 4 o 5 dies plorant tot això, sinó que n'hi ha que alçar-se i seguir treballant i treballar més. No queda més remei que treballar més. Les rampes de Diop són un exemple que l'equip ja va treballar al límit ahir, generant moltes ocasions. Abel va fer un xut al pal gairebé idèntic al de Noeta. Diop encara se'n fa creus de com va poder fallar a porteria buida després d'una cantada d'Unai Alba. I Mico va comprovar que el que una setmana entra miraculosament, l'altre es queda a mig camí. Sense punteria, tot i els 2 gols, el Nàstic torna a veure l'abisme. A la classificació de segona, per dalt tot està igual perquè els 4 primers van guanyar tots. Per sota, observin però quin festival. Albacete, Alavés i Jerez amb 41 punts. El Nàstic a un punt de la salvació, amb 40 i més despenjats, el Còrdova i el Poliegido. Dissabte que ve el Nàstic jugarà al camp del Màlaga. Ahir al nou estadi Àlex Pareja va recórrer la graderia per buscar les opinions dels socis i aficionats del Nàstic davant d'aquesta situació d'angoixa que viu l'equip. Això és el que li van dir. Al segon partit consecutiu a casa ens hem volgut infiltrar dins del públic. Avui sabrem què pensa el públic del nou estadi. Ganará seguro, vamos, seguro. Uy. Gol anulado, menos mal. L'Hèrcules ve primat, es veu que ve clarament primat perquè ni pujarà ni baixarà i ja es veu com el joc que està fent. La culpa del entrenador, no sabe sacar partido a la calidad de este equipo. Han jugat molt malament. Vols dir, han tingut ocasions? Sí, moltes, però les han fallat. Comença la segona part, el Nàstic té 45 minuts per endavant perquè... Aquesta cara... En aquest equip tenim massa enginyers i pocs treballadors. Em falta més David Garcías, més gent obrera, tal com la circumstància de l'equip. Més Diops, per dir d'alguna manera. Al Nàstic li passa com al Barcelona. Han de fotre fora tots i gent nova, tot gent nova. L'ataca però no defineix. L'altre equip l'únic que fa és aguantar. Mira! I ara vindrà el tercer. Ara el tercer. Això espero per la tranquil·litat de tothom. L'hem cagat, per variar. Pueden salvar, yo creo que sí. Jo crec que ens salvarem, tenim equip de sobres per salvar-nos, el que passa és que falta una mica més de sang d'alguns jugadors que no corren. Encara hi ha partits, hi ha punts, i mentre hi ha punts hi ha esperança, no? Avui el millor minut va de porters, aquells éssers estranys que acaben sent sovint les estrelles del seu equip com Caballero de l'Elx. Quan se li acabin les piles a Palop, el Sevilla ha de tenir clar que té el recanvi a casa en Javi Varas, el porter que més vegades ha sortit en el millor minut. Aquesta és la diferència entre un porter líder i un altre de mitja taula. El líder Jacobo del Numancia atura penals. El de mitja taula, Raúl Navas del Tenerife, s'acaba ficant dins la pròpia porteria xuts com aquest del menut Juanquero. Si a més hi afegim que Juan Carlos Moreno estava inspirat, s'entén per què el Numancia en va clavar 4 ahir a los Pajaritos. Desconeixem el domini de la llengua espanyola de Charpener del Racing del Ferrol, però perfectament hauria pogut celebrar aquest gol dient que no t'enteres, Contreras, el porter del Cádiz, lògicament. A Galícia diuen que no creuen amb les meigues, però que d'haver-ne n'hi ha. Si jutgem per aquesta doble ocasió d'ahir del Celta, diríem que van aprofitar el solet per fer un vol per balaïdos.
Embruixat deu estar l'àrbitre mallorquí Rodado Rodríguez. Per segon partit consecutiu va expulsar membres de la banqueta de l'equip de casa. Algú li hauria de dir que el futbol es juga i es jutja dins de la gespa i no sobre un tartan.